Hola, els que em coneixen saben que a mi m'agraden molt les endivinalles i els enigmes, perquè fan treballar el cervell, el tupí, el magí. Són una fantàstica gimnàstica per les neurones. I avui us en explicaré uns quants. Comencem. Esteu preparats? Voleu participar? Vinga, doncs. Per aquest primer necessitareu un paper i un llapis, o un boli. Si el teniu, comencem. Si l'heu d'anar a buscar, pitxeu pausa i us espero. Ja està? Tots a punt? Doncs bé, heu de provar de dibuixar una cassola utilitzant només 3 ratlles rectes. Repeteixo, dibuixar una cassola fent servir només 3 ratlles rectes. Teniu 10 segons de temps. Si necessiteu més, pitxeu pausa una altra vegada. D'acord? Vinga, va. Espera. Què? Ja està? Ja ho teniu? Potser alguns de vosaltres haureu fet això. Això és una cassola? No. La resposta correcta és aquesta. Una cassola feta amb 3 ratlles rectes. Veieu? Una K sola. Una K sola. Què, us n'heu sortit o què? Us ha agradat? Un altre. A veure si l'endevineu aquest. Diu que hi ha un cotxe de color negre que passa per un carreró. Les llums de les cases estan totes apagades. Els fanals del carrer també estan tots apagats. No n'hi ha cap d'encès. Al cel no hi ha la lluna. Sabeu que a vegades hi ha llunes, aquelles que fan molta llum. No hi ha lluna. I el cotxe va pel carrer i just a la meitat travessa un gat. El gat és de color negre. Tot i això, tot i que les llums estan apagades, els fanals estan apagats, el gat és negre, el conductor del cotxe veu el gat i frena a temps. Com l'ha pogut veure? 10 segons. Què? L'heu endevinat? Aquest era fàcil, que sí? El conductor del cotxe ha pogut veure el gat perquè és de dia. Suposo que us havíeu imaginat de que era de nit, que sí? Perquè parlava de les llums que estaven apagades. Doncs no, les llums estaven apagades per què? Perquè és de dia. I quan he dit que al cel no hi havia lluna, per què? Doncs perquè era de dia, hi havia el sol, i si el sol no hi ha la lluna. I per això el conductor del cotxe ha pogut veure el gat. I ara toca una il·lusió òptica. Ja veureu, us quedareu parats, garratibats, esmaperduts, bocabadats. Ara us posaré aquí una fotografia partida per la meitat. Aquí a l'esquerra hi haurà un quadre blanc, completament blanc. I a la dreta hi haurà una fotografia en negatiu. Ara us ho poso, veieu? Blanc. I ara heu de mirar a la punta del nas d'aquesta figura durant 5 segons. Mireu a la punta del nas. 1, 2, 3, 4 i 5. I ara mireu al quadre blanc. Ha! Heu vist? Això sembla màgia. Doncs això és una il·lusió òptica. Teniu encara la llibreta i el llapis o el boli aquí al davant? Sí? Preparats? Doncs vinga, agafeu el llapis. A veure si sou capaços de fer aquesta. Heu de dibuixar un triangle. Sabeu què és un triangle, que sí? És una figura geomètrica que té 3 costats, 3 angles i 3 vèrtexs. Doncs heu de dibuixar un triangle amb 2 ratlles rectes. Repeteixo. Dibuixar un triangle amb 2 ratlles rectes. Temps. Què? Heu aconseguit fer un triangle amb 2 ratlles rectes? Doncs aquí teniu la solució. Un triangle amb 2 ratlles rectes. Divertit, no? Impressionant, que sí?
I ara ve la millor. He guardat la més bona pel final. Atenció, escolteu bé, Diu que en un desert van 3 formigues, una darrere de l'altra, en fila, tris o tras, pim-pam, pim-pam. La primera formiga diu: jo no tinc cap formiga al davant i en tinc 2 al darrere. La segona formiga diu: jo tinc una formiga al davant i una formiga al darrere. I la tercera formiga diu: jo tinc 2 formigues al davant i 2 al darrere. Com pot ser això? Sabreu trobar la solució? Sí? Només una cosa, que n'hi ha molts que diuen: és que van en cercle, i així sempre n'hi ha 2 al davant. No van en cercle, van en línia recta. D'acord? Sí? Vinga, temps. Què? N'heu sortit? Sí? Voleu que us digui la solució? Caureu de cul. Ja veràs tu. Mireu, la solució és que... Vaja, ara s'ha encallat això. I ara com sabrem la solució? Bé, haurem d'esperar el pròxim YouTube Mestre. Ho sento. Adéu.